productes i, sobretot, no gastar més del que tenim és el més important per gaudir d'unes rebaixes responsables. La Jennifer i la Sílvia són dues de les alumnes de Nakati Mayol. Ella és professora de strip dancing i això que veus ara és una de les varietats més difícils, el pole dancing. Voleu saber com és? I de vos ho contam, d'aquí una estona, a crònica d'avui. Ho acabeu de veure ara mateix. Fer exercici i aprendre a sentir-se bé amb un mateix és possible. Aquest és l'objectiu del pole dance, o l'art de ballar una barra, una disciplina que cada dia està més de moda entre les dones. Nakati Mayol és una professora molt particular que ens mostra com, amb una mica d'exercici i pràctica, tots podeu pujar una barra i sorprendre a la vostra parella. La Jennifer i la Sílvia són dues de les alumnes de la classe de pole dance que fan a Nakati Mayol en aquesta local de Palma. Com esteu? Passat? Para la classe? Lista? Hola. Cuatro manos en la cintura y desplazamos la cintura. Uno, dos, tres. Nakati, entelentir bé és molt important. Sí, sobretot fer una tanda d'estiraments per adequar els exercicis després de damunt la barra i que no es llastimin les canes, les cames, sempre sortim amb morats sense cuixes i després venen els tirons. Sobretot el dia siguent, el que noten, si no fan exercicis, ves moltes agujetes, que dèiem en castellà. Els motius per acudir a les classes són diferents. La Jennifer és stripper professional i vol aprendre la modalitat de barra per enriquir el seu repertori. Hay diferentes sitios que tienen barra, entonces es un complemento más para poder embellecer nuestro show. Y me parece muy difícil, pero necesario para complementar todas las cositas que hacemos. Bien, busca el centro. Empuja hacia adelante. Eso. La Sílvia no és stripper, sinó que simplement ve a les classes com una forma més de fer esport i d'aprendre a moure't amb sensualitat. Pues hoy es mi primer día. Hoy es tu primer día. Sí, cuesta un poco, la verdad. ¿Ya te duelen los músculos? Un poco, sí, estira la pierna. ¿Tú crees que vas a llegar a subir por aquí? Algún día lo lograré, sí. ¿Tú por qué te has apuntado? Para sentirme mejor. La veritat és que, mem, per ell molt fàcil. Una bona professional, per ell que vola. Però la gent se pensa que és molt més fàcil de lo que no és. Necessites força, necessites tècnica i no tothom pot pujar. Jo tinc, bueno, jo faig 80 quilos i puig, però m'ha costat molt. Són moltes hores d'entreno, moltes hores d'exercici i, bueno, sobretot, pues, molt de dies d'ensaig. Nosaltres, jo en aquest cas ho tinc enfocat de cara a professionals un dia, que seria els dijous. Tenim des d'una trapecista de Circo Williams, que fa feina amb nosaltres també, fins a ella, que és stripper, i després tenim el cas de l'altre lata, que ho fa per ella, per sentir-se bé, per no estar agarrotada, i bueno, per un moment d'anar fora li dona una sorpresa sobre ell. Que això moltes dones també ara m'ho demanen. Està enfocat a tot tipus de físics, això sí. L'únic que, clar, necessitem unes bases. Amem, i per practicar strip dance hi ha una indumentària a seguir, bàsica. Quan venim a fer pole bar, el millor és anar uns shorts. Molt millor per temes de pujar la barra, patinar, etcètera, etcètera. És molt senzill. Hem de dir que el pole dancing és la varietat més complicada de l'strip dancing. Sí. Però per una dona que està a casa seva, que no tenia una barra, lògicament a casa seva no crec que hi hagi moltes dones que tenien barra. Darrerament, més de les que mos pensàvem. Bueno, per una dona, home, perquè això també ho poden fer els homes, suposo. Sí, també ho poden fer homes, és un deport unisex. Doncs per una parella, no tenia que ser una barra, també se pot practicar l'strip dancing amb altres coses. Sí, podem emplear una cadira, podem emplear un sofà, podem emplear qualsevol utensili que tinguem a casa nostra, des d'una taula mateix. Te va la parella davant dels amics? Pues sí, hi ha gent que m'emplea precisament per això, per tenir vincul més fort amb la parella. Bueno, Nakati, Jennifer, Sílvia, ha estat un plaer veure-vos allà. Moltes gràcies, a vosaltres. Adéu. Ja heu vist que aquesta és una bona manera d'exercitar els músculs i, per què no, de potenciar la nostra sensualitat. I després de fer esport, és possible que us hagi entrat una mica de fam. Tornem ara a la cuina per la nostra segona recepta. En aquest cas, preparam un plat ben dolç i ben típicament menorquí, un flam de figa.
Molt bé, Valentín, doncs aquí seguim en el restaurant del Molí del Racó d'Es Mercadal. Abans us hem cuinat un primer plat i ara cuinarem el postre amb en Dani Florit. Dani, què tenim de postre? Bones tardes. Avui farem un flan de figa amb figues d'aquí de Menorca. Molt bé, doncs si esteu interessats, correu a agafar paper i boli perquè tot d'una vos deim els ingredients. Començam. Necessitam 3 ous, després un gotet de figat, que són més o manco, quants de mil·lilitres? 150. Sí. Un altre gotet d'aigua, la mateixa mida que el figat, un altre gotet de llet condensada, un gotet de llet, i som-ho